El Parc Municipal de Felanitx es va omplir ahir vespre de rialles, emocions contingudes i nervis. El motiu de tanta alegria va ser la presència dels integrants de l'Oreja de Bangkok, que participaren en les verbenes de Sant Agustí de Felanitx. El municipi es va omplir de fans de la banda del pop Donostiarra, emocionats per veure els seus ídols en el segon concert que celebraven a Mallorca de la seva gira A las 5 en el Astoria. Entre els seguidors de l'Oreja de Bangkok hi va haver una afortunada que va aconseguir conèixer de ben a prop a la banda. Bé, jo he anat allà a comprar i després una amiga m'ha dit que m'ha tocat i ja he començat a cridar. Uns, d'una manera o d'una altra, demostraven el seu recolzament a aquesta banda. I ara venc de Barcelona, jo per veure'ls aquí fa la nit. L'Oreja de Bangkok! D'aquesta manera, l'Oreja de Bangkok va conèixer els seus fans mallorquins que donaren el vistiplau a la nova cantant que demostrà estar al nivell d'un grup tan consolidat. Oh,